El tema està, jo faré d'àrbitre. El toque que jo vegi que és mortal, es comptarà com a toques. Farem tres toques mortals, vale? Per fer-ho ràpid, si no t'ho compro. Que s'entén un toque mortal. Toque mortal, deixa'm un toque. Toque mortal feia aquí. Toque mortal feia aquí. Aquí, vale? Aquí clavat. I si un li punxa l'altre al cor directament també, no? Bueno, ja va estar, no? Ja va estar, no? 3, 2, 1... Davai! Davai, davai! Vamos, Roger! Un... Oh! Dos, un. Dos, un. Guanya Jandro. Falta un toque por Jandro y ya. El aviador está consiguiendo remontar. Dos, dos. Falta tercer. Desenllaç brutal. Omae wa mou shindeiru. Nani? Mou wa takumi de kizemu! Ha molat molt. Ha molat molt. Que quinquis que sois, macho. Vale, que anem.